Hola a tots, benvinguts a un nou videotutorial. Estem en geografia de primer de l'ESO i durant la segona exposició tractarem les formes del relleu més habituals a la Terra. En primera instància, cal advertir que tant l'acció humana com els agents externs i interns de la capa terrestre modelen la superfície que ens envolta i, per tant, existeix una ampla i variada superfície que tot seguit explicarem. En primer lloc, a la part alta de la imatge, tal com observem, ens trobem tant la muntanya, que és una elevació natural del terreny, com la serralada, que és una concatenació de muntanyes que formen una gran superfície i molt robusta. Al darrere, amb el número 12, situem la depressió o conca, definida com una zona de baixa altitud que circumda les formacions de relleu anteriors. En ocasions és el resultat directe de l'erosió d'un riu i, d'altra banda, també pot haver estat ocasionada com a conseqüència de l'enfonsament d'alguna falla o fossa tectònica. Després trobem la vall, amb el número 13, que és una depressió del relleu que, amb una forma allargada, ja siga en forma de V baixa, és a dir, fluvial, o en forma de U, amb un origen glacial i, per tant, amb neus perpètues. A més, ens trobem a continuació dos terrenys en principi plans. D'una banda, l'altiplà, amb el número 14, així el veiem, i és una superfície de facto plana, però per damunt del nivell de la mar, i d'altra banda, amb el número 15 de la imatge, la plana, una superfície gens ondulada, però amb unes dimensions notables a grans trets. Pel que fa a les estructures morfoestructurals costaneres, enumerem les següents. En primer lloc, tenim el golf i la badia, amb el número 5, el tenim, que són entrades de la mar al terra formant eixa mena de semicircunferència que s'hi observa. La badia és de menor mida que el golf, com és el cas, per exemple, del golf de València. En segona instància, ens trobem, a l'altra banda, la península, amb el número 3, com la Ibèrica, que és una superfície de terra envoltada per aigua, excepte per un lloc que sol prendre el nom d'Istme, cas de l'Istme de Panamà, que uneix Centreamèrica amb Sud-amèrica. En tercer lloc, ens trobem les ries, amb el número 1, que són una penetració d'aigua respecte a la terra, tal com succeeix a les ries cantàbriques, com les basques o galegues. Fiords s'anomenen al nord d'Europa quan s'ocupen d'una vall glacial. I en quart i darrer lloc, per un costat, ens trobem amb el cap, a la part esquerra, que és el que hem vist abans, i per consegüent és la terra que penetra cap a la mar, o sigui, el contrari que hem vist abans, i per altre l'illa, amb el número 4, que és una porció de terra envoltada per l'aigua, i un conjunt d'illes prendria el nom d'arxipèlags, com és el Balear o el Canari. Finalment, ens trobem amb estructures que componen l'interior del fons marí, com la plataforma continental, amb el número 9, així el trobem, el talús continental, que és l'esglaó que uneix aquesta amb la plana abissal, i la mateixa plana abissal amb el número 8, que és molt més profunda, entre 3.000 i 7.000 metres de profunditat. La dorsal oceànica, amb el número 9, és de més gran extensió, i en darrera instància la fossa marina, amb el número 7, que és una gran depressió dels fons oceànics d'entre 6.000 fins a 11.000 metres de profunditat. Bé, fins ací este videotutorial, espero que vos hagi sigut d'ajuda i ens veiem a classe.